Science Queers. No sé si ho sabeu, soc doctora en química analítica i no sé si heu anat mai a una defensa d'una tesi doctoral. Possiblement no, perquè són bastant llargues i dures, cosa que no sempre està malament, però a vegades també està bé que sigui curtet i directe al gra perquè fa el mateix efecte. Doncs aquí us parlaré de la meva tesi en la que vaig analitzar contaminants marins, contaminants en animals marins. Aquests són els compostos, us podeu oblidar de les fórmules. Tenim a dalt els retardants de flama, aquests que posa FR, de clorans. Retardants de flama, què fan? Ho diu el nom. És per evitar els incendis. Els posen en teixits, en mobles, en material electrònic, en cotxes, tot arreu, per evitar els incendis. A sota què tenim? Pesticides piretroides, per fumigar els camps o també contra els polls, la sarna. Funciona, ho sé, no he tingut mai polls. I con gusto sí que pica. El que va dir no va utilitzar. Aquí veieu que els piretroides i els retardants de flama amb brom, aquests estan en taronja, els PBD i l'HBCD. Els retardants de flama aquests en plom, en brom, estan en taronja perquè estan prohibits ja tenen molta història i mala cosa. Els que estan en verd, altres retardants de flama amb brom, que són alternatius als declorants, que són retardants de flama amb clor, per això es diuen declorants, aquests són com noves alternatives que encara no se sap i estem estudiant a veure si van bé o els haurem de prohibir també. I els pesticides piretroides són uns que en teoria són molt guais, però es fan servir molt i llavors a vegades també abusar no és bo. Total, què tenen en comú tots aquests compostos? Doncs que són... Tòxics! Tòxics. Evidentment. Ara que ja hem deixat sortir Bordeta, home, que la traiem a passejar. Doncs sí, són tòxics. Afecten el sistema nerviós de tots els éssers vius i que per això serveixen per matar plagues, perquè són animalets petitonets que te'ls carregues pel sistema nerviós i ja està. I alguns també poden provocar càncer o altres coses. Llavors, què tenen en comú els piretroides i els retardants de flama? Doncs que tenen efectes negatius en els éssers vius i en el medi ambient. I també que es bioacumulen, és a dir, que s'acumulen en els éssers vius. Què no tenen en comú? Que els retardants de flama són persistents, persisteixen al medi ambient, poden durar molts anys, i els piretroides no, els piretroides es degraden en un mes o dos com a molt. I a més, els que són persistents, o els retardants de flama aquests, com que són persistents, doncs es poden transportar fins a l'Antàrtida per aigua i per mar i contaminen llocs que en teoria no haurien d'estar contaminats perquè allà no hi ha ningú per contaminar. Quan els compostos compleixen aquestes 4 condicions, el Conveni d'Estocolm els classifica i diuen, bueno, això ho hem de regular, ho hem de prohibir, coses així. Per això el PBD i l'HBCD, que estaven allà amb taronja, doncs estan prohibits i no els fem servir. Total, que per analitzar tot això vaig fer servir dofins del mar Mediterrani, de l'oceà Índic i foques de l'Antàrtida. Les vaig anar a caçar jo? No. Les van a caçar algú altre? Tampoc, perquè nosaltres això de la violència animal per ciència o entreteniment, doncs com que no ens agrada massa, no? I el que fem és bàsicament que els individus que es troben morts a la costa doncs es recullen i s'analitzen aquests. Què vam veure amb les anàlisis? Els PBD, que són els que estaven prohibits, al mar Mediterrani concentracions superaltes, tot i que fa com quasi 3 dècades que no es fan servir, però clar, són persistents. I abans es feien servir Siecholon, doncs allà estan encara. L'oceà Índic, doncs com que és més gran, està més diluït, i no està tan a prop de les cultures occidentals avançades, que es diu, doncs evidentment no està tan contaminat. Però veiem que a l'Antàrtida sí que tenim contaminació. Poqueta, molt poqueta, però arriben fins allà, que és un problema, no? L'HBCD, que també està prohibit, com els PBDs, també veiem que està als 3 llocs. I els declorants, que són una de les possibles alternatives, es troba igual que l'HBCD, que dius, potser no és tan bona alternativa. Els piretroides i els pesticides al Mediterrani
superconcentrat, perquè encara que es degrada superràpid, si es anem fent servir tant, doncs estan sempre anem acumulant nous contaminants. A l'oceà Índic molt poquet i a l'Antàrtida doncs no n'hi ha. Perfecte. Què passa? La contaminació al mar afecta només a les foques i els dofins? No, també afecta als humans, perquè hi ha molts humans que mengen peix i marisc, no és el meu cas, que soc vegetariana, però vam fer unes anàlisis de piscifactories de diferents punts d'Europa on criaven musclos i vam analitzar els retardats de flama i vam veure que quan les piscifactories estan al final d'un riu, a davant d'una ciutat, prop de la costa, estan contaminades. Quan estan més lluny, més cap a dins del mar, no hi ha tanta contaminació. Llavors, apuntem-ho, si un dia fa una piscifactoria, poseu-la ben mar endins, perquè si no sortirà el peix contaminat. Què passa amb els piretroides? Que els piretroides, directament les piscifactories banyen els peixos amb piretroides, perquè esclar, per desparasitar-los, no? I jo el que vaig fer va ser anar a recol·lectar salmó per tot Barcelona, anar a les botigues buscant diferents espècies de salmó, diferents marques, marinat, fresc, congelat, de diferents països i sobretot salmó criat i salvatge, per comparar els que estaven banyats en piretroides i els que no, a veure si hi havia diferència de contaminació. La diferència la veureu per aquí baix. Els criats tenen aquesta concentració de piretroides, el salvatge no tenen piretroides. Si us interessa la diferència de països, Noruega i Escòcia tenien més contaminació. Allà ho deixo. Bé, sí, veiem que evidentment doncs, els salmons acumulen, aquests panys de piretroides que fan, doncs, acumulen pesticides. També hem de dir que hauríeu de menjar unes 4.000, 8.000 vegades la quantitat de salmó que mengeu avui dia perquè la quantitat de piretroides us pogués afectar a vosaltres. Que no ho fareu perquè rebenteu abans. Vull dir que no és perillós, però vaja, que té un impacte, no? En el medi ambient. També vam analitzar retardants de flama en peix i marisc de tota Europa i veiem que un altre cop els PDs, els prohibits precisament ja fa unes dècades, concentracions elevades, estan allà, i les alternatives, doncs, concentracions més baixes, però hi són. Perill pels humans? No, excepte pel 0,05% de la població adulta portuguesa que menja més peix i al final doncs, ingereixen més contaminants. Què no tenen en compte aquests estudis? Que els humans caguem. I bé, ho havia de dir perquè soc catalana i llavors s'han de fer aquestes mencions. Doncs sí, els humans caguem i quan caguem doncs expulsem coses que no hem assimilat i part dels contaminants que hi ha al peix i al marisc doncs no s'assimila sinó que s'expulsa i això aquests estudis quan es calcula el risc no tenen en compte. Una altra cosa que no es té en compte en aquests estudis, cuinar. Si no mengeu sushi, el peix i el marisc el cuinareu i a vegades doncs, pot ser que es destrueixi algun compost o que es quedi a l'oli de la paella i això són factors doncs, que poden minimitzar el risc i que es podrien tenir en compte també. Total, és hora de llegir les conclusions. Because reading is what? Fundamental! I com que reading is fundamental, la llegirem tothom, d'acord? Vinga. Sovint concentracions elevades. Potser hauríem d'afegir el conveni d'Estocolm. Els altres actius semblen segurs per ara. Els piretroides poden ser segurs si no s'abusa. El marisc és segur perquè fa i que sigui segur el consum no hauria que sigui segur per als animals. Doncs això.